Avui a Contraportada repassem l'actualitat política nacional, però també Sant Cugatenca, i ho fem amb Pere Soler, portaveu i regidor del Partit Socialista a Sant Cugat. Benvingut, Pere. Moltes gràcies, molt bon dia. Pere, hi haurà eleccions? Home, si tingués la bola de vidre, no? Podríem mirar-ho. Et puc dir el que m'agradaria que passés, no? M'agradaria que no arribéssim a aquest punt de les eleccions. Jo crec que en unes eleccions voldria dir que els polítics no hem estat capaços, les diferents forces polítiques no hem estat capaços de fer el que la ciutadania ens ha dit. Escolta, ens ha posat un repte molt important, perquè és la primera vegada que hi ha 4 forces en cert calat en l'arc parlamentari, però el que ens demana la ciutadania és que ens posem d'acord no entre les 4, sinó que ens posem d'acord per triar un govern. Perquè a nivell local, com valoreu aquest pacte Partit Socialista-Ciutadans? No és el pacte més volgut, i ara parlo més que a nivell local, parlo més a nivell personal. No és el pacte més volgut, però sí que és el pacte més possibilista. Ciutadans es va posar a treballar, es va arremangar, es va posar a treballar conjuntament amb nosaltres i bueno, vàrem arribar, jo crec que amb un acord. Podemos, la veritat és que no es va voler ni asseure, inicialment no es va voler ni asseure, i donava per nul el pacte amb Ciutadans senzillament perquè portés el membret de la força política de l'Albert Rivera. Jo crec que s'haguessin hagut de llegir el document i complementar el document, i si haguéssim volgut el divendres de la setmana passada haguéssim tingut un govern de progrés i reformista, que és el que diu el titular de l'acord. I la possibilitat que en té el Partit Popular, vosaltres com ho veieu? Home, jo crec que per activa i per passiva hem dit que no, i que a més no és un pacte volgut per la ciutadania. L'únic que ho vol ara és una part important de l'electorat del PP, perquè tampoc no tota l'electorat del PP ho vol, per salvar, diguéssim, els mobles que es diu. No, jo ni ho contemplo. A més, creiem que no seria ben vist, ja no tan sols pels votants del Partit Socialista, sinó per molts companys i companyes propi a nivell intern. A mi em costaria molt, a nivell personal, poder justificar un acord amb el Partit Popular. De moment encara queden setmanes, mesos per veure què passarà. Deixem ja la política nacional, anem ja a la Sant Cugatenca, perquè un dels temes que més s'ha parlat aquestes últimes setmanes és el pacte de la nit. Correcte. Aquestes últimes també setmanes heu estat fent reunions als diferents partits polítics que esteu en el plenari. Quines conclusions s'estan traient? Bueno, de fet hem fet una reunió. Una reunió. Jo vull recalcar que el PSC en el seu moment va impossibilitar que prosperés aquesta moció abans de l'estiu, el mes de juliol, i ho vull posar en valor, perquè nosaltres estàvem convençuts que des de la tinença d'alcaldia de serveis urbans, es podia desllorigar el tema, es podia desencallar. Vàrem donar un vot de confiança en aquest sentit i vàrem fer costat a l'equip de govern perquè comencés a treballar precisament aquestes reunions. I jo ho vaig dir en la intervenció d'aquesta reunió que vam tenir la setmana passada. I si en aquell moment ens haguéssim posat a treballar, no haguéssim arribat a la situació que vam arribar el mes passat. I el mes passat també el PSC va possibilitar també amb el seu vot que es tirés endavant aquesta moció i que a més desencallés el tema del pacte per la nit. I ho poso en valor perquè a vegades quan entren governs nous se'ls ha de donar confiança, i la confiança es guanya o es perd. La confiança es guanya dient allò que et diuen que faran, i es perd quan allò que et diuen que faran no ho fan, i per tant va ser així. Aquesta primera reunió jo crec que l'haguéssim hagut d'haver tingut amb anterioritat. Va ser una posada en escena del que s'havia treballat fins ara, va ser una posada en escena de quin era el mapa, de quins podien ser els usos de la via pública, de quins eren els interlocutors, etc. I també he de dir que en aquesta posada en escena hi faltaven actors que havien pres una part important en l'anterior acord, com eren sobretot les entitats juvenils, amb el seu reclam d'ocupar la via pública per ocupar legalment, per fer les seves festes i per fer els seus actes, etc. Van ser exclosos. Suposo que l'equip de govern deu tenir una dinàmica i una mecànica de treball per anar fent aquest procés participatiu. Ens va presentar un procés participatiu tan sols en 3 reunions i en 3 sessions. Home, jo crec que és insuficient. També agraeixo que a la comissió informativa, precisament fet ahir, se'ns va presentar un projecte de com desencallar una ordenança de terrasses.
Per cert, una ordenança de terrasses que fa 10 anys que l'estem esperant aquí a Sant Cugat i que fins ara no ens hi hem posat a treballar seriosament. Estem a les beceroles. Responent breument a la teva pregunta, pacte per la nit, estem a les beceroles, estem esperançats que això pugui fruir i pugui tirar endavant. Clar, perquè ara estem març, en breu ja començarà, diguéssim, aquesta temporada de terrasses, la gent començarà a sortir, començarà a veure's el problema real. Dius que estàs esperançat. Sí. Creieu que ja s'arribarà a una solució en breu? No, en breu no. És que si s'arribés a una solució en breu, seria una mala solució. Jo crec que s'han de tornar a posar tots els elements sobre la taula i parlar-ho calmadament, que ningú tingui presses. Ara vindrà l'estiu. Hi ha una ordenança de limitació horària de les terrasses. Bueno, doncs de la mateixa manera que hi ha una ordenança, es pot modificar aquesta ordenança a partir de decret. El mateix decret el va privar a l'anterior pacte per la nit. Doncs no, escolta'm, no hi ha res. Jo crec que posar sobre la taula diferents interessos de restauradors, jovent, entitats, veïns que volen dormir i la festa pròpia de la ciutat o la dinàmica pròpia de la ciutat és molt complicat i que tot això ho ha de gestionar un equip de govern amb uns temes de seguretat, amb uns temes de limitació de sons, amb uns temes de limitació de determinades qüestions de fer la via pública. I tot això costa molt de posar-ho sobre la taula. Si ho pretenem fer en 2 mesos, jo crec que llavors tornarem a fer el mateix que vam fer l'anterior pacte, que ja neix una mica amb una sentència de mort. Però, Pere, un altre dels temes que s'ha parlat moltíssim és el de la Torre Negra. Per què hem arribat a aquest punt? Per què s'ha arribat a aquest punt? Bueno, jo crec que aquesta és la gran qüestió. Jo crec que s'ha arribat a aquest punt perquè en el seu moment, en el moment inicial, quan es va fer el pacte del creixement de la ciutat, estem parlant quan Buipalleres i Can Mates ni existien, ni la meitat de Mirasol tampoc. Hi havia un moment en què es podien conjuminar diverses solucions. Hi havia un propietari, sobretot majoritari a Torre Negra, que era Núñez, i que ell reclamava els mateixos drets que tenien els propietaris de Can Mates i que tenien altres propietaris d'altres indrets. I en aquell moment no es va saber resoldre. En aquell moment el preu del sòl tenia un cost, potser l'Ajuntament hagués hagut de ser agosarat i intentar l'expropiació dels petits propietaris o una part important dels grans propietaris i avui no tindríem aquest problema. Jo crec que no es va ser valent. Tot a partir d'aquí hi ha hagut pedaços, a l'intent de que Torre Negra i els vorals de la Font Groga i alguns hagin estat exclosos del Parc Natural de Collsola, a mi també em sembla increïble que una decisió del jutge pot determinar si aquella biodiversitat forma part o no de la continuïtat del parc, emparant-se amb els usos actuals, amb percentatges d'ús urbanitzat, d'ús agrari, etc. A mi em sembla un despropòsit també la sentència. Em va semblar en el seu moment un despropòsit la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i també la sentència del Tribunal Suprem. Jo crec que el jutge se'n va amb l'enteniment, no sé si això és punible o no, però jo crec que no han determinat amb voluntat el bé públic, l'interès públic, que és el que hauria de predominar. Bé, això és un apartat, però no té res a veure amb aquest sentit. Nosaltres el que vam reclamar al ple i a la Junta de Portaveus va ser que mantinguéssim la unitat d'acció de les forces polítiques en el consistori, perquè conjuntament amb la unitat política vindrà la unitat de totes les entitats i col·lectius de Sant Cugat que ningú vol que es construeixi a Torre Negra, a excepció d'aquells que volen especular amb el sol. Anem a canviar de tema, anem a parlar de Delphi. L'altre dia va venir Ceta amb diferents parlamentaris del Partit Socialista, es vau reunir també amb l'alcaldessa de Rubí. Quines conclusions vau treure d'aquesta reunió? Dues bàsiques, jo crec. La primera és que els sindicats saben que la ciutadania, les forces polítiques i la majoria de ciutadans ja no de Sant Cugat sinó de la comarca estan al seu costat i que el que volen és la millor solució per la companyia. Per la companyia, però garantint els drets laborals dels actuals treballadors. I això s'ha visualitzat en el ple
de Sant Cugat, però també en el de Rubí, s'ha visualitzat en el ple del Consell Comarcal, s'ha visualitzat al Parlament. Llavors ells ens van explicar doncs, que estan molt agraïts perquè aquestes diferents capes de nivells de l'administració saben que la tenen al costat. També he vingut 2 vegades els directors generals d'Ocupació i Empresa i de Treball, i jo crec que ells saben que tenen al seu costat tota la força que pugui donar l'administració. Però clar, hi ha un propietari, que és l'empresa, doncs, que ha decidit una estratègia. Aquesta és la primera. I la segona conclusió és que ens van demanar temps, que mentre no es presenti a l'ERO, a l'expedient de regulació d'ocupació, és temps que guanyen. Ells demanaven que no entenen que aquesta peça o aquestes peces que es deixen de fabricar el mes d'abril, que diguéssim es porten a fabricar, és una deslocalització que es porten a fabricar a Romania, no entenen per què ha de ser l'abril, sinó que el que entenen és que hauria de ser un procés de degradació o de solapament entre una possible futura activitat i deixar de fer l'activitat de Delphi. I per tant, per ells és molt important guanyar temps per poder preveure amb la plantilla de treballadors i treballadores de Delphi, però no només ells, sinó també les empreses que treballen per Delphi. En aquest cas estem parlant de Ferrocel, Ferrovial, que és la que porta tots els temes de manteniment i neteja de Delphi, però estem també parlant d'industrials perifèrics del que és la fabricació de Delphi. I creiem que aquest temps de transició que ells demanen, doncs també perquè a sobre la taula hi ha un seguit de condicionants que els treballadors poden agafar en base a un acord col·lectiu que tenen. Per això és tan important els acords col·lectius i aquí prenen força. Perquè més, com dèiem, Delphi dona moltíssima feina a molta gent de la comarca, crec que a Sant Cugat són unes 50 persones, però no... Menys, quarantena. Una quarantena, però no ens hem d'oblidar tot. Però Sant Cugat, perdona, però Sant Cugat no és la població que té més treballadors. Exacte, és a dir, que hi ha molta gent de la comarca, també de Barcelona, que ve a treballar a Delphi. Sabeu les possibles empreses que estarien interessades en Delphi? Teniu alguna notícia respecte a això? No, sabem que hi ha 10 ofertes sobre la taula, que una d'aquestes ofertes seria per la pràctica totalitat de l'activitat de Delphi i que després les altres empreses serien com grups d'empreses que el que farien és segmentar l'activitat de l'empresa, però que absorbirien una part important, estem parlant d'entre 50 i un 60% dels treballadors. Clar, aquestes no són les expectatives que els sindicats i que la mesa de negociació veu com a viables. Com més treballadors poguessin absorbir aquestes noves activitats, doncs molt millor. Jo sí que és el que et comentava al començament. Home, Sant Cugat té la importància que té. Segurament la ciutat que patiria menys el tancament de Delphi a nivell laboral seria Sant Cugat, però Rubí és la ciutat que ens sortiria més perjudicada en quant a la desocupació, la gent que quedaria fora, però estem parlant de Terrassa, de Sabadell, de Ripollet, de Cerdanyola, de Castellà, és a dir, per això jo crec que pren valor i perd importància la reunió que va tenir el comitè d'empresa de Delphi aquí a Sant Cugat amb tots els alcaldes de la comarca, i jo crec que aquella foto va ser molt potent, i a més, no només amb els alcaldes de la comarca, sinó també amb el president del Consell Comarcal. I aquesta sinergia que s'ha anat fent i que nosaltres vam fer amb el primer secretari, amb el Miquel Iceta, i els parlamentaris a Delphi, però que havíem tingut també a Rubí, amb representants també de la UGT, i que després el govern ha anat fent i que les altres formacions polítiques s'han anat interessant, és a dir, els alcaldes, els directors generals dels departaments, és positiu perquè primer flueix la informació, però aquesta informació que em demanes no la donen. És potser la més important, la més rellevant. No, però un fet significatiu és primer haver posat una data, el qual vol dir que pots intuir que aquesta és la data que tenen de fer el traspàs, però la segona indicatiu és que no han presentat encara l'expedient de regulació, que comporta un temps. O sigui, quan més es retraci aquest expedient de regulació, més marge de maniobra tindran per fer aquesta transició. El problema d'això és que hi ha hagut aquestes 10 possibles ofertes, però que no són vinculants. Vinculants en el sentit de dir, jo t'oferto i em garanteixo que en un futur pugui, en un futur proper, em quedi aquesta planta. Aquestes ofertes no són vinculants, són a volada i ja
Jo vull ser positiu, vull pensar que arribarem a bon port, almenys per la gran majoria de treballadors i treballadores de Delphi. Doncs esperem que així sigui. Pere, se'ns ha acabat el temps de l'entrevista. Ens ha quedat per parlar les mocions que presentareu al pròxim ple, però això ja ho farem a la pròxima entrevista, que ens expliquis quines mocions ja haureu presentat. Jo crec que hi ha dos mocions, si em deixes les anuncio molt breument. Anunciar-les ja està, perquè anem... És reclamar la construcció de l'Hospital Vicente Ferrer i és reclamar un nou contracte transparent per la publicitat de l'Ajuntament de Sant Cugat en els mitjans de comunicació locals. Doncs ja en la pròxima entrevista ens explicaràs com han d'evolucionar aquestes mocions. Moltes gràcies, Pere. Molt bé, moltes gràcies, Laura. Nosaltres arribem aquí al Contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.